La Universitat de València i el CSIC han posat en marxa un nou centre de recerca, l'Institut de Biologia Integrativa de Sistemes i Dosis Bio, al Parc Científic. El nou institut de recerca funciona com un centre mixt de la universitat amb el CSIC i estudia els sistemes biològics complexos. La biologia integrativa de sistemes és podríem dir, una nova manera d'enfocar els problemes biològics des del moment en què hem assolit pràcticament la totalitat tecnològica de poder descobrir les parts que composen una cèl·lula, un organisme, i ens disposem a recuperar la interacció d'aquestes parts i veure com funcionen totes aquestes parts en el conjunt de la cèl·lula, en el conjunt de l'organisme. El rector de la universitat, Esteban Morcillo, i la presidenta del CSIC, Rosa Menéndez, han inaugurat el nou institut, acompanyats per la secretària d'Estat, Carmen Vela, el conseller d'Hisenda, Vicent Soler, i el director de l'Institut, José Luis García. Després d'una presentació davant els treballadors del centre i altres científics, la comitiva va recórrer les instal·lacions de l'Institut, que és un dels primers dedicats al camp de la biologia integrativa de sistemes, com explica el seu director, José Luis García. En España la situación de la investigación en este campo es todavía un tanto incipiente, por eso la presencia de este instituto es fundamental, porque somos realmente el primer instituto en España que tiene esta denominación de origen de Instituto de Biología de Sistemas. Una de les particularitats de l'Idosis Bio és el seu innovador model de recerca pública-privada. Funciona amb un model mixt, amb investigadors tant del CSIC com de la universitat, i també està obert a la participació de les empreses. És el cas de Biòpolis, una empresa biotecnològica que ha estat la primera entitat privada en signar una col·laboració amb l'Idosis Bio. Nuestra empresa Biòpolis lleva interaccionando con lo público desde su nacimiento. El origen es el Consejo Superior de Investigaciones Científicas y estamos convencidos de que las interacciones público-privadas son las que nos pueden hacer crecer y transferir a la sociedad los resultados de la investigación. Por eso estamos firmemente decididos a trabajar aquí, en el Instituto de Biología de Sistemas. L'Idosis Bio centra la seva recerca en l'estructura, funció, evolució i manipulació de sistemes biològics complexos, posant una èmfasi en els microorganismes. Per exemple, una de les seues línies de recerca actuals són els bacteris simbionts que es troben dins les cèl·lules d'insectes, com les panderoles o els cotonets. L'estudi d'aquests microorganismes, que són beneficiosos pels insectes, pot tindre aplicacions en la biomedicina o en la indústria agroalimentària. Universitat de València.